Les tradicions nadalenques típicament catalanes, com el caga-tió, són també exportables a l'exterior. Molts catalans que han anat a viure a l'estranger i que han decidit formar una família fora intenten preservar la tradició catalana i ensenyar-la també als seus fills. A Brussel·les, el casal català celebra cada any un caga-tió popular. Doncs el que és més, el que ajuda molt és tenir un lloc com el casal català, on hi ha altres famílies que també fan les mateixes tradicions, llavors o la llengua, per exemple, llavors els nens ho veuen més com una normalitat, no com un fet aïllat o que no es fa només a casa i que ningú més ho fa. El tió, però, és una tradició sorprenent pels que no són de Catalunya, com el marit de l'Esther, el Dylan, dels Estats Units. Els seus dos fills, en Liam i la Laia, coneixen perfectament les tradicions nadalenques catalanes, però el pare va necessitar un temps per acabar d'entendre què és això de fer cagar el tió. Xocava quan me vaig enterar de com es fa això. Jo vaig pensar, bueno, una cosa és pensar en Papa Noel i una altra cosa és donar cops a un tronc i que es caga regals. Però no només són les tradicions catalanes les que xoquen. A l'Esther, el que més li va sobtar dels Estats Units és l'obsessió dels americans amb l'arbre de Nadal. De fet, hi ha qui prefereix mantenir la tradició catalana. Aquest és el cas d'en Marc, que viu a Berlín amb la seva parella alemanya, l'Elke, i la seva filla, la Matilda. Enguany, les dues noies de la família passaran el seu primer Nadal a Catalunya. Fa només 2 mesos, la Neus i el seu company parisenc, en Cedric, van incorporar a la família el seu primer fill, en Marçal, que els dona l'oportunitat de formular de nou les tradicions nadalenques. Mira, el que passarà potser és que recuperaré jo també una tradició que pot ser més de Catalunya, però que trobo que és més maco. És serà... menys comercial, perquè... Menys comercial, més és que potser més, serà menys el tio. Consum. Perquè dintre d'un tió no hi caben coses molt cares. Trobo que és molt maco de tota aquesta història d'anar a menjar al tió. Posar-hi una goma, un llibre, colors... És això que es fa en el tió. Ja sigui a París, Brussel·les, a Berlín o aquí a Londres, les famílies amb membres catalans i estrangers intenten celebrar el Nadal de la manera més original possible. El resultat és sovint una interessant mescla de cultures que ens demostra que de tradicions nadalenques n'hi ha tantes com un es pugui imaginar.